tant que no es tancarà, sinó al revés. Per tant, ara hi ha en aquest sínode que hi ha hagut, aquesta assemblea del 25, doncs hi ha hagut ja la participació de 70 o més laics en el sínode de bisbes. Complicacions? Sí, alguns deien, sínode de bisbes, hi ha no bisbes, com es menja? Però bueno, es va solucionar. I el papa decideix, el papa pot fer-ho sempre que conservava la majoria de bisbes, després hi havia una gran participació. Per tant, aquí també el papa aquest, Lleó XIV, jo crec que continuarà la sinodalitat. Perquè com Pau VI va continuar el concili, aquest continuarà la sinodalitat, perquè la sinodalitat és molt important. Això de la sinodalitat, escolta'm, això de la sinodalitat lluita per abolir, desterrar de l'Església el clericalisme, que és, manen els capellans i els laics obeeixen. Això no és l'Església, però això encara hi és. Per culpa dels capellans i una miqueta dels laics. També. Que treballin. Sí. Tot va junt, això, no? Però si hi ha una sinodalitat que vol dir treballar junts, caminar junts, és el característic, caminar junts, per fer entre tots la missió de l'Església, això els laics són absolutament necessaris. Jo penso que l'important és que la gent, els capellans, els laics, tots, els religiosos, tots facin el que han de fer, el que són. I com el papa aquest, és un papa molt en la línia, certament, de Francesc, molt. Ara serà ell. És que no va, no ho sé, és que no va, a Santa Marta a viure. Bueno, passa res. És que viu als Palaus Episcopals. Bueno, escolta, tampoc això no és essencial. I és que si aquest ja malament, no. Un pot viure en aquests llocs i ser un pobre totalment dedicat als altres i donació del que té i que no té. No, això és més profund. I la tendència d'avui no és anar en profunditat. I la tendència dels mitjans de comunicació és subratllar aspectes que no són subratllables, que no són importantíssims, que no són molt importants o fins i tot que són poc importants. I això és el que la gent pensa. Però em sembla que una miqueta s'equivoquen perquè hi ha una cosa molt més profunda, no? Hi ha aspectes que realment els mitjans teniu una responsabilitat gran d'accentuar i de posar en relleu, no?